L'entrada a la presó de Fabra és una bona notícia per a la salut democràtica. El símbol de la corrupció a Castelló entre Reis es permet pensar que s'està acabant amb la impunitat d'aquells que van usar els seus carrers per a lucrar-se. Fabra és el símbol de la política clientelària i caciquista que ha anat teixint el Partit Popular al País Valencià. Ara, només esperem que el govern no facilita la seva excarcel·lació ni mesures que minoren la pena per l'alarma social que comportaria. Només es podrà confiar en la justícia si Fabra complís la condemna com qualsevol ciutadà, sense subterfugis que li faciliten l'eixida d'ací a poc temps.